Si et vols establir a Andorra, et caldrà un permís de residència. Ara bé, si només vols treballar i viure a Catalunya, et caldrà un permís de treballador transfronterer. L'atorgament de permisos funciona amb un sistema de quotes que es determina cada any en funció de les necessitats de mà d'obra que hi ha. En cas que s'esgotin, però, les empreses poden sol·licitar-ne justificant que necessiten un perfil de treballador que no troben al país. Els tràmits per disposar del permís de treball fronterer són molt similars als que cal fer per aconseguir el permís de residència i treball. Igualment, també es regeix pel sistema de quotes. A banda, el govern atorga altres permisos de residència i o treball temporer, residència i treball per compte propi, residència sense treball i residència per reagrupament. Els permisos cal tramitar-los al Servei d'Immigració del Govern d'Andorra, situat a l'edifici de l'OBAC, al carrer de les Boïgues número 2 d'Escaldes-Engordany. Si necessites més informació sobre qualsevol aspecte vinculat amb aquesta qüestió, pots consultar el web del Servei d'Immigració del Govern d'Andorra, www.immigració.ad.